Així que, com veus aquesta llista? Espero que aquest any no em tornis a frenar el projecte de la grada jove com em vas fer l'any passat, eh? És que a la primera llista que em vau passar hi havia gent amb més antecedents que en l'UTE i hagués pogut ser una via d'entrada als violents al Camp Nou. Però aquesta llista és molt més acceptable. És que ja ho he entès. Zero gent violenta, només gent enrotllada. Això. Així que, puc fer la grada jove i complir una promesa electoral? Aquí, firma. No tan ràpid. I si es cola algú? Sabries distingir una persona violenta d'un soci normal i corrent? Home. Necessito que m'ho demostris en un cas pràctic. Mira. Feu-los entrar, sisplau. Bé. Imagina que un dia de partit aquests dos aficionats volen accedir a la grada jove. A qui dels dos hauries de prohibir l'entrada per violent? Val, ja ho tinc. Aquests no em veuen, no? Hola! Sí, sí que et poden veure. És un vidre normal. Però no seran d'aquells que m'esperen al pàrquing i tot allò, no? Tranquil. Bé, ho tinc claríssim. Què? El violent sospitós és el número 2. El primer sospitós és un bon paio. El ganivet indica que és un home que gaudeix dels petits plaers, com tallar formatge. També porta una bengala. Un home familiar que prepara focs artificials pels nens. I finalment va rapat al zero. Estima la pau, un homenatge a Gandhi. En canvi, el sospitós número 2 és un péssam. Tabac. Segur que ve a la grada a fumar, ara que està prohibit. Està menjant un caramel d'aquells de pal. És un fan de Cruyff, que ve a insultar-me. I porta xandall i una arracada. O sigui, és un quinqui. Jo a la zona alta no l'he vist mai. I el que té a l'ombro sembla caspa, però és àntrax. Què, Felipet? T'has quedat flipadet, eh? Si jo sortís a la sèrie aquesta del CSI, els capítols durarien 2 minuts, eh? Uy, parece un caso difícil. No, porque he encontrado un pelo en la gabardina y el asesino es el jardinero. Otro caso. Enhorabona. Sí? No! T'has quedat sense permís per tenir la grada jove. No sabries distingir un sospitós ni que el tinguessis al davant. Porto tot el gag amb el bat de beisbol a la mà i ni t'has adonat. Ostres, em pensava que era un paraigua. Porta això. A més, tinc por que si això tirés endavant, el Camp Nou s'ompliria d'aldarulls i violència. Haurien de venir els Mossos cada 2 per 3 a posar la gent a ratlla, a repartir llenya. M'interessa. Collons. Així fem-ho.